Hola, noies. Benvingudes a Passant Comptes. Què tal? Estic molt contenta de que estigueu per aquí i de jo també ser aquí perquè és un projecte que no li veia la llum al final del túnel, tot i que és una tonteria entre cometes, és a dir, al final és un podcast i en tinc un programa de ràdio, no hi havia tanta feina, és una cosa que se'm va acudir fa bastant i ho he anat com no aplaçant, però com que ho volia fer molt ben fet i al novembre doncs vaig haver de fer algunes entregues de la uni i al desembre sí que he tingut més feina, a més amb els blogmas i tot, doncs se m'anava acumulant tot i he dit, mira, jo el vull treure abans de que s'acabi l'any perquè és una cosa que em fa molta il·lusió, la que penso molt sovint i que vull tenir quan més aviat millor perquè tinc ganes com de crear, no?, en aquest podcast. Llavors, bueno, dic, mira, saps què? Vaig fer el logo l'altre dia, em va agradar molt i vaig dir, doncs mira, si ja tinc el logo, que al final és una cosa molt important, només em falta gravar, però que això, o sigui, no tinc problema al final perquè, vull dir, o sigui, ja tinc un programa de ràdio, ja tinc un podcast, ja fa molts anys que parlo davant d'una càmera, crec que tinc com les suficients habilitats comunicatives, no?, com per posar-me aquí a gravar i que surti una cosa decent. Llavors vaig dir, mira, saps què? El que farem serà posar-nos a gravar i que si el que ho vulgui miro cap aquí perquè tinc una mica l'esquema d'aquest programa, perquè al final tinc habilitats comunicatives però sempre hi ha d'haver un guió, no podem tampoc improvisar tant. En primer lloc volia parlar-vos una mica de qui soc per totes les persones que potser és el primer cop que m'escolten, potser fa poc que em segueixen o simplement doncs, per si hi ha algú doncs, que vol saber més de mi. Jo em dic Mireia, tinc 18 anys, estic estudiant a la UB, un grau que es diu Comunicació i Indústries Culturals, perquè sempre m'ha encantat la comunicació, estic obsessionada amb els micros, qualsevol persona que em coneix bé, que està amb mi en el meu dia a dia, ho sap, o sigui, a mi no em donen un micro, bueno, jo sóc molt feliç. I res, doncs, jo sabia que volia fer alguna cosa amb la comunicació, primer periodisme, després comunicació audiovisual, vaig trobar la meva carrera, vaig veure que m'agradava molt i doncs m'hi vaig quedar, bàsicament. I res, estic vivint a Barcelona, estic molt contenta perquè al final soc una persona que li agrada la cultura i que li agrada el moviment i m'encanta aquesta ciutat perquè té tot el que necessito, excepte la meva família, que no la tinc allà, la tinc al meu poble d'Osona, perquè soc d'Osona. No sé si suposo que es nota per l'accent, no m'han dit si era d'Olot o de Banyoles, no, soc d'Osona. I tinc la meva família aquí i això em fa molta pena perquè els veig molt poc. Ara per Nadal afortunadament els estic veient més, però generalment no els veig gaire i em sap molt greu perquè són una part molt important per mi, evidentment. Però bueno, al final també doncs, quan fas canvis a la teva vida, doncs hi ha coses que guanyes i hi ha coses que perds. I bueno, doncs jo estic intentant encara gestionar la distància aquesta que hi ha, que tampoc és tant, o sigui, no m'he anat a viure a l'altra punta del món, però bueno, igualment doncs hi ha una estoneta, però bueno, cada vegada ho porto millor i cada vegada ens vaig trobant també, o sigui, vaig apreciant com més els moments, que crec que també és la part positiva, que la poca estona que tinc amb ells, doncs l'aprofito molt més i l'aprecio molt més del que l'apreciava fa un any quan vivia a casa dels meus pares. Què més? Bé, doncs jo faig contingut a xarxes des de fa molts anys. Jo sóc youtuber des dels 11 anys, des del 2017, o sigui, feia molts anys. Estem a punt de començar el 2025, però ho feia en castellà perquè tots els meus referents eren noies que parlaven en castellà. Jo sempre he parlat castellà, rotllo, sempre n'he sabut. Llavors, doncs vaig dir, doncs en castellà, tu, què hi farem? I llavors ja em vaig acostumar, vaig obrir-ho tot en castellà i em sabia molt greu, tot i que tothom em deia fes un català. Doncs a mi em sabia greu com deixar aquells comptes perquè generes com una relació d'estima en una cosa, perquè o sigui, si és un compte normal potser no tant, però són comptes als que jo he dedicat moltes hores perquè és el meu hobby principal, juntament amb llegir, que també m'agrada molt, però el meu hobby principal sempre han estat les xarxes socials i m'encanta crear contingut perquè m'encanta comunicar i doncs em sabia greu deixar aquells comptes, però bé, al final, després de molta insistència de tota la gent del meu voltant, ha acabat arribant el meu perfil en català de TikTok i després en català d'Instagram, volia dir, i després de YouTube i el meu podcast, al final, que tinc el meu podcast que es diu No de comas del coco, però és en castellà i ara mateix doncs està una mica aparcadet
perquè tampoc sentia que fos el moment. És un podcast molt de reflexió, no tant com meu... O sigui, és reflexió com meva, però no explico com tant la meva vida, per dir-ho manera, no? No és com un diari, és com més un jornal de reflexió. I ara mateix han estat uns mesos molt caòtics que he anat a tope, que no he tingut com un moment per asseure'm i reflexionar, llavors també doncs, ho he aparcat una mica. Però bé, això, m'he creat aquest podcast una mica també amb la intenció de que m'agradaria asseure'm aquí mínim un cop al mes, a reflexionar, a repassar una mica doncs, els últims dies, coses que m'han passat, coses que he vist, anècdotes, coses que simplement vull explicar i que a YouTube doncs, o a TikTok doncs, potser no explico. No sé, una mica com per fer-nos més amigues, sabeu? Perquè crec que els podcasts generen un vincle que les altres xarxes no tant, perquè TikTok és com molt ràpid tot i per molt que t'encanti una persona, l'escroll down és com molt freqüent i és com que has d'enganxar molt més a tot el que dius i, bueno, crec que no enganxes tant. A YouTube sí que és veritat que us ensenyo més la meva vida i podeu com sentir-vos més dins, però potser no m'acabeu de conèixer com a tal, com els meus pensaments més profunds, per dir-ho manera. I ho he sentit molt doncs, amb noies que es creaven un podcast que era com, uau, ara sento que ets la meva amiga. Sabeu, aquest podcast també sorgeix una mica inspirat del de la Gigi Vives, que es diu Unfiltered Gigi, que m'estic llegint ara mateix el seu llibre, perquè m'encantava, o sigui, és una noia que seguia i que m'agradava la seva estètica, però no acabava de connectar-hi massa. I ha estat escoltar el seu podcast i sentir que és la meva amiga, que conec parts de la seva vida que potser abans no, amb el seu llibre també m'ha passat, o sigui que algun dia potser també, doncs, trec el meu llibre, però bueno, no soc massa bona escriptora, ara per ara, igual amb la carrera trec les meves habilitats escriptores, però ara mateix no soc gaire bona redactora, la veritat. He patit quan he hagut de fer notícies i cròniques, tot i que ens n'hem sortit, però s'ha suat. I res, això, que volia, doncs, fer-me més amiga, bueno, que em sentíssiu més una amiga, que és una cosa que em fa molta il·lusió, que la gent consideri com que ens coneixem. Hi ha molta gent que és com que és fer molt oversharing, no? Per dir-ho de manera, rotllo, estàs literalment explicant tota la teva vida, i si és cert, estic explicant tota la meva vida, bueno, tota no, però molta part de la meva vida, però sempre he tingut com el pensament que això realment, o sigui, era igual, jo sempre ho he fet, o sigui, a tothom, jo conec una persona i li puc explicar tota la meva vida, perquè al final sempre he tingut el pensament com de res del que faig a la meva vida és una cosa de la que jo m'hagi d'avergonyir, llavors per què no ho hauria d'explicar? O sigui, entenc perfectament també el punt de no voler explicar perquè no tothom ha de saber què fas amb la teva vida, però crec que té bastant com sentit el fet de ho explico perquè no me n'he d'avergonyir ni m'he d'amagar, i si la gent doncs parla, doncs que parli, jo faig les coses per mi, per ser feliç, perquè jo vull estar satisfeta amb la meva vida i a qui no li sembli bé doncs és el seu problema, no el meu al final, no? Llavors jo sempre doncs, he explicat molt la meva vida, el primer cafè que fem jo t'explico ja tots els meus secrets, totes les meves intimitats i no passa res. Bueno, no, secrets intimitats no, perquè si no deixen de ser-ho, però totes les meves com coses que potser hi ha gent que es reserva més. Jo no. Crec que també al final qui sóc ve de les coses que faig i les coses que he viscut i dels meus errors també, que també doncs a vegades toca explicar-los perquè no sempre podem explicar les meravelles que hem fet, perquè també ens han construït aquells errors i, bueno, doncs es demana disculpes, s'intenta arreglar i es passa a pàgina i ja està, bàsicament. Llavors això, sóc una mica aquesta persona, la intenció és aquesta, un cop al mes mínim, però bueno, vull deixar com la porta oberta a fer més podcast si algun dia se m'acudeix, si vull fer un podcast de recap de llibres que potser em faria il·lusió fer-lo, com del 2025, perquè a TikTok puc fer com molt ràpid i no crec que sí, o sigui, crec que està bé fer un resum ràpid també, però m'agradaria com entretenir-me, seure i xerrar, i crec que el podcast és com el moment perfecte perquè tu te'l poses de fons i ja vas escoltant mentre fas coses, mentre vas a la uni, mentre t'endreces l'habitació, mentre fas el dinar. Llavors crec que és com un format fantàstic, no? I això, doncs, un mínim un al mes repassant una mica, passant comptes, no? Repassant una mica el mes, coses que han passat, coses que vull explicar, i llavors, doncs, si em ve de gust de seure'm aquí a xerrar, doncs a seure'm aquí a xerrar. Al fons potser anirà canviant, és una cosa que m'ha generat molt debat intern de què faig amb el meu fons, perquè volia que fos un fons homogeni, però al final també aquest podcast és perquè em conegueu més, no?
I això també és la meva vida. Tinc 3 habitacions. Tinc l'habitació que és el meu pare, l'habitació que és el meu pare, l'habitació que és el meu pare, l'habitació que és la meva mare i l'habitació de Barcelona. Llavors també forma part de mi, no cal només que us ensenyi una habitació, no? Potser són els meus 3 espais estimats. I també doncs crec que està bé que ho veieu. Llavors bé, això, que anireu veient com canvia el fons. Tinc moltes ganes d'aquest 2025. Tinc alguns propòsits, no me'n vull posar molts. L'any passat juraria que no me'n vaig gairebé ni posar, perquè no trobo la llista enlloc, no trobo cap vídeo on jo digués els meus propòsits. Llavors, suposo que no vaig fer llistes. Crec que estava una mica amb la mentalitat de trobar-me a mi mateixa, perquè fa un any jo estava super perduda, o sigui, va arribar un moment que vaig dir qui soc, què vull a la vida, m'agrada la persona que soc, i la conclusió va ser que no m'agradava la persona que era, a la que m'estava convertint, i va ser com, necessito un canvi, i just va ser en aquest impàs de 2023-2024, llavors jo crec que no em vaig posar propòsits perquè tampoc sabia què volia a la vida i per tant no sabia quins propòsits tindria, volia tenir. Podia posar-me els típics, no?, de llegir molts llibres, fer no sé què, però, jo crec que no me'n vaig posar, juraria, que jo sabia que no me'n vaig posar, no ho recordo. I aquest any me'n vull posar alguns, perquè està bé tenir objectius a llarg termini, però jo també és veritat que soc més d'objectius oberts, sabeu? O sigui, jo tinc com uns objectius vitals, també els vaig canviant, crec que les persones doncs anem canviant a mesura que passa el temps i doncs és normal que els nostres propòsits també canviïn. Llavors, jo els vaig adaptant, vull dir, fa un any no tenia el propòsit de fer aquest podcast i fa 2 mesos sí, no? Llavors al final anar adaptant els propòsits, però bé, tinc moltes ganes, m'he fet el meu vision board, això sí. Crec que 2024 ha estat un any de, per una part, sembrar molt, val? Perquè doncs, de gener a juny vaig estar sembrant, vaig estar estalviant per poder gastar ara, bàsicament, m'ho estic gastant tot ara. Vaig estar estudiant molt per poder entrar a la carrera. Vaig estar també aprenent molt com a persona per ara poder aplicar aquests coneixements que sempre s'està en constant aprenentatge, però sí que és veritat que jo noto que tot el que vaig fer els primers mesos, sobretot de 2024, ha estat un creixement personal que he pogut aplicar molt aquests últims mesos. Llavors, això, la primera part de l'any va ser com molt de sembrar i llavors la següent sí que ha estat més de recollir. He recollit bastant. Potser no he sembrat tant, però tot i així crec que una mica també. Llavors, el meu any ha estat de bastants canvis. Tinc aquí una llista de canvis. En primer lloc és que vaig començar amb segon de batxillerat i acabo amb grau SIC l'any. En un grup d'amics superbonic, amb un ambient de classe que m'agrada la vida universitària, m'agrada la rutina que vaig construint, també m'agradava l'any passat, però evidentment no té absolutament res a veure, vull dir, l'any passat anava en cotxe al col·le, anava a l'institut, els meus professors em coneixien, sabien el meu nom, ara no, ara vaig en metro, ara, no em coneixen, no saben ni qui soc, o sigui, no saben ni com em dic, potser alguns gairebé ni els sona la meva cara, sí perquè hem fet presentacions, però poquet. Tot és molt diferent, la veritat. Abans estava vivint doncs, aquí a Osona, al meu poble. Ara vaig fent la va i ve, però estic vivint molt a Barcelona, la veritat, i estic exprimint al màxim aquesta experiència, crec que també és una mica el que toca. Vull dir, no sé mai on portarà la vida, no sé on viuré de gran, no sé si viuré aquí, no sé si viuré a Barcelona, no sé si viuré en un poble random de Catalunya, o fora, potser a l'estranger, qui sap. Però no ho crec, ara per ara no ho crec, no és la intenció, perquè jo, ara que m'he canviat el català a les xarxes, ho he fet també per obrir-me una mica de portes, no?, a nivell laboral aquí a Catalunya, perquè a nivell de comunicació jo em sento molt còmode amb el català, per tant, la intenció és quedar-se a Catalunya, però qui sap, no?, la vida dona moltes voltes, això que no se sap mai on viuré, ara mateix però vull exprimir al màxim aquesta experiència que estic vivint, aquesta sort que tinc, perquè no tothom doncs, té la sort de poder viure a la ciutat que desitja i que li dona tantes oportunitats. Què més? Vaig començar amb una autoestima baixíssima. Ja us he comentat, una mica perduda amb la meva vida, no sabia què volia, no sabia gaire, o sigui,
sabia que m'agradava com la comunicació, però no acabo de trobar ben bé la vessant, i és que no sé què fer, sabeu, no sé què m'agrada, no sé res. I acabo, que per mi sóc com la meva millor amiga, tinc claríssim què vull fer, tot i que em vaig adaptant sempre i vaig coneixent noves persones que m'expliquen la seva vida i la seva feina i vaig descobrint coses noves, que crec que això és superguai. Tinc clar que, per exemple, m'agradaria tenir més d'una feina, que no descarto la docència universitària en algun moment de la meva vida, que m'encanta la ràdio, que m'encanta crear contingut per mi, i que m'encantaria doncs, que fos una de les meves feines, la creació de contingut en català. Em caic molt bé, la veritat. O sigui, soc molt conscient també dels meus defectes, evidentment, i de les coses que he de treballar. Hi ha moltes coses que encara faig malament, com tothom, no?, al final. O sigui, que em caigui fantàstic no vol dir que no faci res malament, però que m'aprecio molt i sé tot el que estic treballant per mi i totes les meves bones intencions, i per mi això és superimportant. I doncs el canvi també més gros ha estat el de les xarxes socials, perquè com us he comentat, és el meu hobby més gran, i vaig passar a ser la Mireia Live, vaig començar a ser la Mireia Live, i ara soc doncs la Mireia Cortacans, que és qui soc jo. Però bueno, és que jo em vaig posar Mireia Live quan tenia 11 anys i li tenia, com us he dit, apreci, perquè aquí una doncs, és carinyosa i s'aprecia les coses, i em feia molta pena canviar, però va ser com, bueno, potser hem de canviar, hem de ser la Mireia Cortacans i deixar de ser la Mireia Live. Va ser un canvi que va canviar, però crec que realment no ha tingut com un impacte fins que no m'he canviat al català, perquè ha sigut com que ja he començat sent la Mireia Cortacans i la gent m'ha conegut com la Mireia Cortacans. Llavors això crec que va ser una molt bona decisió. El canvi al català va ser perquè començava a la uni, jo sabia que em sentiria molt més còmode fent un català també pel meu entorn, per mi mateixa, evidentment. Va ser com, bueno, provem-ho. També vaig veure que és un moment en què hi ha més creadors de contingut, que s'està com fent una xarxa de creadores supermaca, llavors és com, jo vull formar-ne part. Vaig haver de sacrificar el meu compte amb 7.000 seguidors al TikTok, amb baixar seguidors a Instagram, a YouTube, però bueno, al final jo he hagut de prioritzar-me a mi i el que em feia feliç, i ara mateix em fa molt feliç estar aquí xerrant en català amb vosaltres, al meu podcast. I ja està, que volia explicar-vos una mica el que ha estat el meu any i presentar-me i explicar-vos què serà passant comptes, perquè crec que és important fer recapitulació, és una cosa que vull fer abans que s'acabi l'any, fer un journaling de coses que agraeixo aquest any, coses de les que vull escriure, millores que he fet, millores que vull fer l'any que ve, idees que no vull tampoc esborrar, o sigui, vull tirar endavant aquest projecte. Ara no vull començar com res nou, o sigui, no tinc cap idea que vull començar nova, vull simplement anar a tope amb el que ja tinc, que crec que és suficient, i ja està. Això és veritat que els meus projectes, tot i que us els explicaré per aquí, els veureu millor a les meves xarxes socials. Llavors, si hi ha algú d'aquí que no em segueix a les meves xarxes, us les deixaré totes a la caixeta d'informació, per la descripció. És que no sé com es diu aquí al Spotify o a l'Apple Music o on sigui. És que jo estic acostumada a YouTube, ¿no? Suscribirse, cajita d'informació, aquest tipus de termes, no? Comentarios, like. Però aquí doncs funciona diferent i m'estic encara adaptant. Però bueno, res, que moltes gràcies per haver-me escoltat, que em seguiu aquí al podcast perquè es pot seguir a una persona i així us van sortint els meus nous episodis, us van arribant a recordatoris o us surt allà recomanat, perquè així doncs no us oblideu, perquè com que és un podcast que no és com cada setmana, no aquesta hora, tal, doncs així no us ho perdeu, tot i així us avisaré pel meu Instagram. I res, que no us oblideu de seguir-me a les meves xarxes i ens veiem molt aviat. Un petonet, adeu!